Girasol Edicions us desitja bones festes. La muda. Quan la casa es vesteix d'hivern, s'alcen les daines, repiquen les dríngoles, s'escalfen les panxes i fumen els cels. En toves de neu allarguen ses pestanyes, que reposen ací del bon temps. Un indret lleuger amara la verge del fred, tan blanca com fina, embolcallada en un vel, llueix divina. La dona es fa mare, bressola el nen. El pare no hi és, afaiçona la fusta que engendra el noguer per rendir homenatge al tió nadalenc. La vulnerabilitat salada, la nuesa del qui vol ser, fugaç com l'estel que espolsa el pol·len celeste a occident. Reclosa la bèstia, la lluna sencera il·lumina l'estable i el bou altrament. La vila exhala l'esperit nadalenc. Nadal és imminent.